És que tindria a ser el cava més quotidià, no les celebracions, no? O sigui, jo t'ho diria al revés. Per què el cava només serveix per celebrar, no? Cal modernitzar una mica la confraria. Bueno, té una mica, jo crec, aquest romanticisme de la capa i el barret, no? Que hem d'agafar lo maco, lo tradicional d'abans, amb lo modern i lo actual que tenim ara. Jo crec que és complicat, no? Perquè es va treure la reina també per pressions una mica polítiques que deien això, que era molt masclista, no? I aquesta imatge, doncs, no quedava ben vista. Sí que també tenia molta repercussió, però per altra banda estava mal vista. Si serveix per fer força i parlar del cava, tot és benvingut, però bueno, s'ha de valorar tot perquè també amb els temps actuals que tenim hem de veure el que és viable i el que no és viable. És el moment d'anar tots junts, d'ajuntar-nos, de seure'ns, de parlar, veure què és el que hem de fer, per on hem d'anar. I si cadascú vol anar pel seu camí, anirem malament.